Anem al punt 9 del temari, comparació de fraccions, i per començar el que farem serà comparar fraccions que tinguin el mateix numerador. Per exemple, un mig, és a dir, he de agafar la nostra unitat, dividir-la en dues parts i agafar-ne una. Un terç, per exemple, agafo la meva unitat, la divideixo en tres parts i agafo una, o un quart, divideixo en quatre parts i agafo una. Visualment ja es veu que aquesta és més gran que aquesta i aquesta és més gran que aquesta. Per tant, podríem dir que un mig és més gran que un terç és més gran que un quart és més gran que un cinquè. Si a algú li queda dubte, s'ho pot passar a decimal. Recordem que un mig és 0,5, que un terç és 0,3 periòdic, que un quart és 0,25, que un cinquè és 0,2, etc. Per tant, quan tenim el mateix numerador, si fixem el numerador, fixeu-vos que quan més petit és el denominador, més gran és la nostra fracció. D'acord? Sembla lògic perquè si nosaltres agafem un pastís, per exemple, el dividim en dues parts i agafem un tros, agafem la meitat del pastís, ja es veu clar que això és més gran que dividir el nostre pastís en tres parts i agafar un tros. Molt bé, com a conclusió final podem dir que quan més gran és el denominador, més petita és la nostra fracció. D'acord? Anem a la següent situació, una situació encara més clara, que és que tinguem el mateix denominador. Compararem un quart, és a dir, agafem la nostra unitat, la dividim en 4 i agafem un tros, 2 quarts, agafaríem 2 trossos, 3 quarts, agafaríem 3 trossos, 4 quarts, agafaríem 4 trossos, ja és fàcil, molt fàcil veure que un quart és més petit que 2 quarts, més petit que 3 quarts, etc. Si ho voleu passar a decimal, doncs un quart és 0,25, 2 quarts és el doble, per tant 0,50 o 0,5, 3 quarts és el triple, per tant 0,75, 4 quarts és la unitat. Molt fàcil, quan tenim el mateix denominador, la que tingui el numerador més gran serà la fracció més gran, perquè agafem més trossos. D'acord? Per tant, com a conclusió, quan més gran és el numerador, més gran és la fracció. Què passa quan tenim diferent denominador i diferent numerador? Anem a comparar, per exemple, aquestes dues fraccions d'aquí. Gràficament, agafem la nostra unitat, la dividim en tres parts i agafem dues en la primera situació i amb 4 cinquens agafo la meva unitat, la divideixo en 5 parts i agafo 4. Visualment ja es veu que aquesta és més gran que aquesta d'aquí, però anem a buscar un mètode numèric que ens permeti resoldre aquesta situació. La idea és dividir a la nostra unitat en un valor que sigui divisible entre 3 i entre 5, és a dir, fer el nombre de divisions que sigui un múltiple comú de 3 i 5. En aquest cas, el mínim comú múltiple de 3 i 5, perquè així treballarem menys. I el mínim comú múltiple de 3 i 5 seria 15. Per tant, farem 15 divisions a la nostra unitat. D'acord? Aquí tenim fetes 15 divisions. Molt bé, quantes pintarem en la nostra primera situació? Fixeu-vos que per passar de 3 a 15 estem multiplicant per 5, per tant, aquí el 2 també l'he de multiplicar per 5, perquè sigui una fracció equivalent. Per tant, hauré de pintar 2 per 5, 10 de les 15 divisions que he fet. D'acord? 10 de les 15 divisions. I ens quedaria una situació com aquesta d'aquí. En el segon cas, com que hem fet 15 divisions, per passar de 5 a 15 he multiplicat per 3 i per tant 3 per 4 he de pintar 12 d'aquests quadradets. Aquí ho teniu. Per tant, ara com que ja tinc el mateix denominador, fixeu-vos, 10 parts de 15 i 12 parts de 15, doncs ja puc demostrar que 4 cinquens és més gran que 2 terços. Aquí ho tenim. Molt bé. Anem a fer-ho, aquí diu que si ho passem a decimal també ho podem saber, perquè nosaltres sabíem que un terç és 0,3 periòdic i 2 terços és 0,6 periòdic, i 4 cinquens, un cinquè és 0,2, per tant 4 cinquens seria 0,8, no 0,8 factorial, 0,8. Molt bé. Anem a buscar un mètode que ens permeti resoldre situacions, comparar fraccions amb diferent denominador, que és el mateix mètode que acabem d'aplicar. És a dir, el que farem serà buscar el nombre de divisions comuns més petit possible, és a dir, el mínim comú múltiple de tots aquests denominadors. D'acord? És a dir, en aquest cas, el mínim comú múltiple entre 4, 3, 5, 8 i 6. Anem a calcular-ho. 4 seria 2 al quadrat, 3 és 3, 5 és 5, 8 si ho descomposeu és 2 al cub i 6 és 2 per 3. Per tant, el mínim comú múltiple, recordeu comuns i no comuns a major exponent, seria 2 al cub per 3 i per 5.
2 al cub és 8, per 5 40, per 3 120. És a dir, que estaríem fent divisions, dividint la nostra unitat en 120 parts. Quantes hem d'agafar de cadascuna d'aquestes? Doncs per calcular quantes hem d'agafar, recordeu, el que hem de veure és quantes vegades ha augmentat el denominador i augmentar les mateixes vegades el numerador. Llavors, per anar ràpid, el que fem és 120 dividit entre 4, que ens donaria 30, és a dir, hem augmentat 30 vegades el denominador, i 3 per 30 ens donaria 90, per tant hauríem de pintar entre cometes 90 quadradets del 120, i així anem fent. 120 dividit entre 3 donaria 40, i per 4 160. 120 dividit entre 5 ens donaria 24, per 4 que donaria 96. 120 dividit entre 8 ens donaria 15, i 15 per 5 ens donaria 75. I 120 dividit entre 6 ens donaria 20, que multiplicat per 7 farien 140. Aquestes serien, amb el mateix denominador, les parts que hauríem d'agafar. I ara, per ordenar les fraccions, sempre ordenem les de l'exercici original. Per tant, la fracció més petita correspon a la que tingui el numerador més petit, en aquest cas 5 vuitens. Quina vindria després? La que té denominador 90, és a dir, 3 quarts. Després la que té numerador 96, en aquest cas 4 cinquens. Després la que té el numerador 140, és a dir, 7 sisens. I per últim la més gran de totes, la que té el numerador 160, que correspon a 4 terços. I ja hem ordenat les nostres fraccions. Doncs fins aquí la comparació de fraccions. Al proper punt del temari el que parlarem és d'una aplicació de les fraccions al tema de probabilitat i estadística.